Sí, vaig anar dins del bosc a donar llum. I de cop vaig veure una dona que collia mores ajupida davant dels esbarzers, amb tot el davantal ple de taques negres. Era el 20 d'octubre, molt després de Sant Miquel. I massa tard per collir mores. La meva mare és molt supersticiosa amb això. Així que vaig cridar-li, tot i el dolor que sentia per dins, que no se les mengés, que el diable hi hauria deixat petjada. I de cop la dona es va girar i em va dir: jo sóc el diable. Em vaig quedar petrificada. No em podia ni moure. I em bullia el dolor. I llavors em va dir que m'ajudaria. I jo vaig implorar-li que no calia que m'ajudés. Però no vaig poder aturar-la. I la veritat és que vaig agrair les seves mans gelades damunt del meu cap en flames. I com em va abraçar per darrere mentre jo recolzava els peus contra l'arbre i empenyia i empenyia. I quan el cap del meu fill va començar a sortir, ella es va posar de genolls i vaig sentir les seves mans dins meu. I com estirava les espatlles del meu fill amb delicadesa, fins que va sortir com les fulles d'una maduixa. Jo me'l mirava com m'amava. Fins que vaig sentir el seu bes sanguinari al meu cap. I llavors vaig pensar que el millor era matar-lo. Sí. Així que vaig anar fins al riu i el vaig embolcallar amb les meves enagües i amb unes quantes pedres i feia uns sons tan preciosos. No? No vaig poder fer-ho. Així que em vaig tornar a posar les enaigües i me'n vaig anar cap a casa. I li vaig ensenyar a en William i li vaig dir: mira què he fet. Es va posar molt content. I em va dir que li diríem Lucas. I així és com totes el coneixeu, amb aquest nom. Em podeu posar una mica més de ginebra, si encara en teniu? És que estic molt cansada.